això és el que passa amb moltes coses a Catalunya. La majoria de les coses que es fan semblen grans coses i al final no són res. I al contrari, coses que moltes vegades es menyspreen, en realitat són les que duren. Perquè, clar, naturalment, tot el sistema de pedanteria, tot el sistema cultural, tot el sistema de lògiques, de valoració, està pensat per matxacar-nos, no pas perquè el país funcioni. I així és com passa, doncs, que el pla s'ha de fer pagès, el pobre i el miserable, perquè no l'emprenyen gaire poder fer una obra, i així és com passa que a la Gironella i els grans escriptors, els que van viure de puta mare a la seva època, no hi ha gent que diu. I no només a nivell espanyol, sinó a nivell català. A nivell català, els que guanyaven premis, els que no sé què, els que passaven per ser tios que eren més patriotes i més tal i qual, doncs després també molt sovint s'han quedat aparcats. Ara, aquesta inversió de valors, tot això, que té a veure amb el fet aquest, que hi ha una cultura que és les millores de l'esport, que ordenen el sistema, i això diu que és el que està bé i que és el que està malament. La primera batalla que s'ha de guanyar és la batalla dels valors, que és el que està bé i que és el que està malament. És una batalla que ja anem guanyant, que en la qual anem avançant, però que estem enmig d'aquesta batalla. I aquest llibre el que intenta una mica és explicar això, explicar el rerefons, aquesta mena de rerefons cultural en el qual s'emmarquen les accions i els discursos polítics que van portar el 9N. I aquí implica el Mas, implica les Junqueras, implica els meus amics, implica coses que em passen. Jo és una mica el que vaig fer això, jo no prenia notes d'anècdotes concretes. I aquestes anècdotes després, bàsicament el que feia era posar-les en un context més ampli. No sé si m'he explicat, si voleu puc allargar-me més, o si no potser et parla tu i si no vols trencar alguna cosa o... Vaja, el llibre bàsicament és això, i és un llibre que és en forma dietari com tots, el fet en forma dietari per això que dic, perquè així sempre et permet recuperar parts, no ets mai esclau d'una forma completa. El llibre del Pla vaig haver d'escriure amb presses, a més amb pressions i molta angúnia. El llibre de l'autor des de la segona el vaig haver acabat amb presses, perquè per diners, per moltes coses aquestes. Per tant, sempre hi ha aquest factor que distorsiona l'obra. Llavors, escriure en fragments et permet després retreballar-ho i reutilitzar-ho i recrear-ho. Llavors, hi ha tota una sèrie de temes que jo ja sé el que toco. Catalunya, les dones, l'amor, aquestes coses. Temes que toco, que estan allà, la política, el poder, la història, ja hi ha tot línies de treball de les quals jo vaig treballant, bàsicament. I ja sé que, doncs, no consideres allò, no has de posar molt allò, i vas... En aquest llibre hi ha articles refregits, però sempre retreballats, coses noves, però ja és, com sempre, una mica de tot. Està bé, i ara la meva idea, i acabo, és fer la segona part. Més o menys, no? Aviam com va això del referèndum. I la idea és posar-me, vaig pensar, mira, t'hi posaràs dos anys després, 13 de juliol, dia del meu sant, tot i que el sant, de veritat, és el dia 15, que era quan es va acabar. Però bé, jo ara m'han canviat el dia 13. Però ja us ho dic, tornaré a posar i aviam què surt. Aquesta és la idea. I si de cas, doncs jo faria això, que tu parlis i llavors si vols... Tu que acabes de llegir... Sí, jo he llegit aquesta setmana. Què destacaries d'aquest llibre i què li volies comentar? Bueno, estava viatjant, encara que sigui un passat molt pròxim, el 2014. Estava viatjant el 2014 perquè amb aquest llibre hi viatges, perquè aquest procés és tan desconcertant, no? Que va bé mirar enrere i veure com estaven les coses. Jo encara, jo recordo, abans era massista, ara és nou, no sé què, vull dir, al llarg de dos anys... Jo em vaig curar fent el llibre. Em vaig curar fent el llibre, no? Ja no ho era gaire, però em vaig acabar. A mi em va costar ser-ho i després em va costar un poc deixar de ser-ho, però vull dir... El llibre em permet mirar enrere i veure què passava fa tres anys, perquè passen tantes coses, surt el procés, notícies cada setmana, canvis de no sé què, però en fi, és un passat molt immediat per haver refrescar-lo, no? I jo em fixo sobretot en els llibres que parlen de Catalunya, del procés, de la causa nacional, el que sigui, en el camp semàntic, no? I tu té tu, a mi el camp semàntic de la gent que escriu em diu molt. Jo ja depèn de quin camp semàntic em trobo, si no trobo la paraula colònia, colonial o no sé què, a pàgina 8 o 10, ja em poso nerviós i aquest llibre no em serveix. No, perquè, aviam,
Vivim aquí al país que tot, aquí tot es camufla, tots són catalans, més perquè ningú ho prengui mal, tots inventem una paraula per dir el que no d'allò. Llavors, clar, jo he fixat en el teu camp semàntic i dic, coi, aquest camp semàntic sembla bastant el que ja bastaria, no? I he marcat com 10 o 12 paraules com que criden l'atenció i que normalment no són usuals en els llibres. Perquè, clar, veus que pel camp semàntic ja saps la gent quines intencions de posicionar-se dintre del sistema té, no? Determinat camp semàntic et indica aquest va cap aquí, aquest va cap aquí. I hi ha camps semàntics que al contrari, creen problemes. Ara per ara creen problemes. No? A mi no m'ha quedat cap problema. Bueno, forma part del... Sí, ja t'entenc molt. I aquests són els camps semàntics que m'interessen. I m'ha dit llibre, he vist diverses paraules, n'he marcat 10 o 12. Una és... guerra, no? Això en parlarem. Sí, perquè aviam, tu dius que estem en una guerra, jo també sempre ho he dit, que som a l'àmbit del primer món i aquí les guerres totes fan així. Sí, mediàtic o jurídic, és el que dic, però és una guerra. Tu dius que comptes de morts fan frustrats. Sí, sí, sí. Llavors, entendre que estem en guerra és important. I és important que la gent ho digui. En aquest llibre, en un altre, en 6, 7, 8, 10 llibres. Perquè ha estat d'opinió de la gent sigui, coi, estem en guerra. Els polítics ho sàpiguen. Sí, clar. Aquesta és una de les paraules que destacaria. Una altra, lligada amb l'anterior, seria la colonització. Per mi és un cas nostre paradigmàtic de colònia, no? Minorització al territori, bueno, això no passa a totes les colònies, però bueno, en el nostre cas sí. Això és l'espoliació econòmica, ho hem fet que parlo una llengua estrangera assentat aquí, en fi, no sé què més fa falta per definir una colònia, no? En canvi, ningú al programa català, ja no hi ha dels polítics, del pensament, que algú gasti la paraula de colònia o colonial o tot això, és una cosa rara, no? Tu ho fas, com aquest llibre, surt totes vegades? Sí, sempre ho he dit, que és una colònia. Sí, però, clar, igual que la consciència que estem en guerra, també consciència que som una colònia, perquè ser una colònia implica descolonització. Si no som una colònia, molts volen un punt de partida, com aquest nou país que parlen, que no sé quin punt de partida és. No tenen previst, sembla, descolonitzar. Clar, jo aquí discrepo de tu, ara crec que la simple llibertat és la descolonització, perquè en el moment en què Catalunya sigui lliure, en el moment que nosaltres aconseguim situar el sistema cultural al centre nostre punt de vista, o sigui, en què Catalunya es aconsegueix posar al centre de les seves relacions polítiques i culturals, la descolonització vindrà sola. Per una qüestió de força, però aquesta és la meva opinió, jo sempre ho he pensat així, i de fet és el que constato contínuament, és a dir, jo crec que moltes dinàmiques perdedores nostres no tenen a veure amb les pertinents a Espanya, sinó amb una determinada composició, bueno, correlació interna que ja és de tot. I crec que fins i tot independents continuaríem amb aquesta... Ara no! Perquè és una dinàmica interna, ja no és independent de si pertanyem a Espanya... Tu saps allò que diu el Gombrowicz, diu, quan parla de Polònia, en l'època que estava sota el domini rus, comunista, diu, i després de lliurar una guerra contra Alemanya i contra Rússia, caldrà lliurar una guerra contra Polònia. Aquí és una mica el mateix. En aquest sentit, la descolonització sí que te la compro. És a dir, després de lliurar una guerra contra Espanya, i de fet contra França, però digue-li contra la Unió Europea, contra el món aquest, diguem, de la nació, per tant sí que som ben capaç. Caldrà lliurar una guerra contra Catalunya. Però aquesta guerra contra Catalunya, de fet, ja l'hem començat a lliurar. Al final, el que estem fent a l'Ateneu, el que faig jo en els llibres, si jo agafo insultos segura pel Twitter, no és, perquè jo es pensa que jo em poso histèric o que jo em poso nerviós perquè els segures que no veiem. No, és per això, justament per la representació d'aquesta guerra, és per dir-li, tu i jo tenim un problema que resoldrem per la via de la violència, és a dir, de la violència simbòlica, però per la via de l'enfrontament.
Per tant, jo no penso argumentar una cosa que és un atac, i per tant que jo detecto com un atac, i per tant jo respon com un atac. No sé si m'explico, i és la guerra aquesta contra Catalunya. És la guerra contra la Catalunya del Segura, contra la Catalunya del Marcàlvaro, del Juliana, de puc posar altres noms, del Colomines, és a dir, que no és una guerra en el sentit d'odi de tot això, és en el sentit que ho deia el Gombrowicz, d'una guerra contra Polònia, és a dir, contra tots els vicis adquirits per culpa de la colonització, contra tots els vicis adquirits per la promoció que els colonitzadors fan dels valors febles dels colonitzats i de les misèries dels colonitzats. No sé si m'explico. I per tant, jo sempre m'he acostumat a viure com si visqués a l'estranger. Bàsicament, jo visc a Catalunya com si estigués a l'estranger. De fet, tinc una certa tendència a lligar i a parlar i a tenir relacions amb gent de fora. És a dir, des del punt de vista efectiu, com vistós... És a dir, a mi amb la gent d'aquí, amb el que tinc amics, però tinc molta relació. Jo visc aquí com si visqués a l'estranger. No sé si m'explico. És a dir, ara, com si estigués conquerint això, i la candidatura d'Adreu, en el fons és un acte d'ofensiva, però simplement, diguem d'això, de plantar la pica de plantes i dir, vale, ara aquí, això és nostre, a partir d'aquí començarem. És a dir, jo sempre ho he viscut molt, i que conquerir espais, no? Espais de llibertat, i la meva obra, els meus llibres, tota la meva concepció d'escriure és aquesta, és d'eixamplar l'espai de llibertat, el meu personal, que implica, per com jo entenc, les persones que s'assemblen a mi, que es troben en una situació semblant a la meva, que entenc que són els catalans que no s'han oblidat com comença la història, saps? És a dir, on comença tot això? I que això no comença amb la Guerra Civil ni amb la dictadura, sinó que ve de molt abans, no? Que és la consciència que jo sempre he tinguda. I de la gent que, com jo quan era petit, veia doncs, els pares, els tiets, la gent, els catalans, doncs, vivint amb por i doblegant-se davant d'això que dius tu, no inventant excuses i paraules, sinó amb voltes de coses que no tenien cap sentit que les donessin. No? O sigui, expressar, donar mostres de feblesa constant. I això és una cosa que jo no tinc molt lliure. Tot el que escric és aquesta cosa d'anar, com saps com els holandesos, que posen els dics en el mar per guanyar terreny al mar? Doncs per mi, escriure i és això, és guanyar terreny als espanyols, o sigui, contínuament. Sí, no, o sigui, però estar observant, us ho dic, des del punt de vista conceptual. I això és el que també m'ha permès entendre com s'ha fet a Europa. I per tant, no només poses dics als espanyols, poses dics a una idea d'Europa. Que això és el que et permet fer el salt i explicar coses, s'escriu d'una manera que, si tot va bé, a la llarga, jo pugui fer un discurs a Europa que pugui tenir un sentit. Que potser ara no ho sé, perquè encara estic. O sigui, per això un es planteja la vida a llarg termini, si moro pel camí no és mala sort, no? Però la idea és aquesta, no? És a dir, tu ens vas veient el que et lliga tu amb el que lliga altres països, altres mons, i vas fent tota una idea del món a través de la teva situació concreta, que al final comença a construir les coses, no? De l'anècdota a la categoria. I és una mica el que intenta posar en relació tota l'estona del llibre aquest. Per això és de que tracta, per això es diu l'estona dels Sitges i tracta la 9N com una guerra. Però fixa-t'hi, perquè el raonament és, el raonament és aquest. La democràcia, en democràcia les guerres es lliuren així. Però no és només aquest, és el 9N, el referèndum, és el missil que nosaltres enviem a la Santa Bàrbara del buc insigni espanyol. El centre de gravetat de l'Espanya democràtica. Perquè com s'ha fet Espanya? Espanya s'ha fet sempre robant-nos a nosaltres la nostra identitat principal. Quan la identitat principal era la religió, la religió. Quan la identitat principal era la monarquia, la monarquia. Quan l'identitat principal, m'explico bé o no, era la republicanització, o sigui, la modernització davant de l'antic règim, això, sí, el liberalisme. Sempre robant-nos, apropiant-se d'allò que nosaltres aportàvem. I aleshores, dic, aquesta vegada què faran? Apropiar-se de la democràcia. Per tant, quina manera que no es pugui apropiar de la democràcia? Disparar exactament al centre de portar la guerra fins a les últimes conseqüències, que és com es lliuren les guerres, portant les coses fins a les últimes conseqüències. Per tant, portant-la en el camp de la democràcia, això és una guerra. Perquè tu portes la democràcia fins a les últimes conseqüències que és el dret a l'autodeterminació. És una cosa que toca al centre de gravetat de qualsevol estat. Sí, però vull dir que si jo no faig la reflexió general, no arribo a la concreta, m'explico. I al revés, o sigui, jo parteixo de la cosa concreta, miro la general i dic, ah, vale. No? Per això tot el que hi ha al món és aquest joc de miralls. Hem de posar les coses en relació. Bueno, perdona, que no, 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 no. Una altra paraula surt del llibre, o surt en tu, que fa
farsa i comèdia, no? Tu ja, sí, perquè has tingut... Comèdia vaig aprendre de l'Abel Botillas. L'Abel Botillas, quan vas conèixer, sempre parlava de comèdia. Això de fer les coses bé també forma part. No, això, les coses bé és el que hagués fet que no hagués fet cap llibre, ja saps. Això és qualsevol que faig així un dietari, aquestes coses. Perquè ja saps que no ho podràs fer, ho faràs. Fem una part de tu, perquè jo també a mi em passa. Però això ho explica el Plata, aquí el Plata se n'enfota els perfeccionistes. Sempre diu aquells que parlen de tu. Sí, més que quan intents el procés ha estat portat... Però intents no sempre, de fet, des del funcionalisme és la idea aquesta de les coses. Sí, sí. O sigui, és aquella concepció del franquisme de que si eres homosexual tens que pedir perdó dos veces. Doncs un català, això portat a la concepció democràtica i plana és, si un català ha fet una infracció de tràfic, ha de pagar la multa dues vegades. O sigui, al fons és això, no? Si les institucions catalanes es salten la llei, ho han de pagar dues vegades. No, és... O sigui, aquest fer les coses bé, el que denota és por. I aquest bé respecte a mi, per tant, tot el que fa por, fora. Això hi ha una frase molt bona del... No recordo com es diu. Aquell escriptor sudista... Hòstia, collons. El del Soleil i Fúria. Un escriptor sudista nord-americà. Bueno, què ell diu? Ell diu això, diu, l'escriptor ha d'aprendre que tot es fa per por en el món modern. Diu, quan aprens això, oblidar-ho, oblidar la por i anar una altra vegada a la base dels conflictes del cor de sempre. I una altra vegada, diu, l'home modern, després de la Segona Guerra Mundial, està tan traumatitzat per la por que tot el que fa ho fa per por i això fa que el cor li hagi quedat ressecat. I que els conflictes del cor, que són aquests conflictes més viscerals, és de l'humana més visceral d'allò de la mateixa porquera mia, és a dir, perdó, ara vull posar-me... Però és aquesta cosa siciliana, no? És a dir, aquesta cosa d'aquí un moment que les coses resolen. Si això me'n recordo un dia el Marcel Abella em deia, collons, és que clar, diu, hi ha coses, diu, aquí el problema que hi ha és que li fots un cop de puny a algú i et foten a la presó, no? Diu, volem dir, hi ha coses que demanen un cop de puny, no? És a dir, no demanen un argument. Que això traslladat al món del Twitter i al món d'això és el del segure, no? És a dir, tu què vas a discutir segons quines coses? Hi ha coses que... M'agradaria que et fotin un lloc d'hòsties, com que això no està bé, doncs ho fas des d'un punt de vista verbal, no? Però que hi ha moments que un ha de saber la distància, o sigui, ha de saber quan ja no hi ha argument, quan l'argument s'ha acabat. I entendre això des d'un punt de vista literari és molt important. I això és el que explicava, tio, perquè si no sempre tires a la banalitat, en la cosa, perquè les coses neixen del fons del cor. M'explico dels conflictes profuns. I doncs la por és el que fa que tu sempre ho matisis o busquis eufemismes. Ja està bé, per la vida quotidiana i tot el qual. Però quan tu escrius, aquest explicat-ho hi ha sota. M'explico. Bé, això, i perquè això és el que et fa sentir viu. Evidentment has d'intentar que aquesta bomba rellotgeria que tota persona porta dintre, que collons, que és el tema de la literatura des de la Grècia clàssica, la bomba de rellotgeria que porta l'home dintre, no et peti les mans. És a dir, és un mèrit viure fins als 90 anys sense haver matat a ningú i sense haver agafat un càncer, no? Però és veritat, és a dir, perquè el càncer també l'agafes perquè no mates algú, moltes vegades, és a dir, sí, és un... Clar, és un mèrit arribar fins als 90 anys així. Però per arribar fins als 90 anys així, t'has de conèixer bé, has de saber de què estem parlant, no? Si no, acabes, és a dir, bueno, això, doncs, alcoholitzat, 30 pastilles antidepressives, o senzillament la palma és de càncer i tothom et té a veure perquè era tan bona persona, no? Doncs, clar, que li pots morir de càncer sense, suposo, sense fer les coses, o sigui, coneixent també, no? Però en tot cas, jo aquesta concepció la tinc molt clara. La part que està viva, però que està sota viu. Bueno, perdó, ara m'ho he anat, però m'explico, és a dir, la idea és aquesta. Llavors, això, entendre, explicar d'on ve el fons, per això parlo de tot allò dels camps de concentració, del remordiment de supervivents, i et faig aquestes comparacions, perquè portar un camp de concentració et permet entendre, perquè com que les passions a Catalunya són tan petites, són tan microscòpiques, que això també ho veus quan tu llegis la Rodoreda, que jo vaig entendre llegint Joyce. Llegis Joyce i veus que el tio fot una lupa perquè Irlanda està tan trinxada, les passions són tan petites que tots són com bitxets, no? I llavors llegis la Rodoreda i dius, ara entenc la Rodoreda on l'estava explicant, no? Són aquestes passions macabres, superpetites, que llavors es fot el microscòpic per entendre-les. Clar, com que jo no soc tan bon escriptor com el Joyce i com la Rodoreda, la primera solució quina és? És te'n vas al camp de concentració i allà ho tens explicat igual. És a dir, és com si fessin una foto ampliada, t'explico de les coses. Llavors tu agafes les coses aquí i veus el mateix.
Veus el remordiment dels que estan vius, que en el fons no volen sortir de la concentració, perquè saben que quan surten de la concentració tothom els té les explicacions perquè estan vius ells i els altres estan morts. I per tant ells quedaran com el que són, que són uns covards, uns aprofitats, que van robar l'últim costó de part, etcètera, no? Llavors, això aplicat al procés i al 9N, doncs és tot el món convergent agafant-se, en el fons, al costó de part i a la cosa on estan, perquè d'allà estan en una zona de seguretat. Quan surtin d'allà, clar, s'hauran d'enfrontar una competència que ara no tenen. O sigui, ara, molts convergents s'han passat la vida per donar-me la vida, no? Aquesta cosa de, bueno, clar, l'Andrés Milà ja està pobre, pobre, és que té mal caràcter, és que és explosiu, és que no sé què, totes aquestes tonteries. És que, clar, a Milà, quan m'arribaràs, home? Com és que no tens una família? Home, però com és que no tens una família i un cotxe? No tens cotxe, hòstia. És a dir, clar, és a dir, tot aquest món de gilipollerisme, és a dir, tu ja el veus, és a dir, però això amb l'independència s'acaba, perquè senzillament començarà a venir gent de fora, començarà a venir gent molt més preparada que tu, que dirà, i per què tu sí i jo no, no? Ara és molt fàcil, perquè tu ara comptes amb l'estat espanyol per a aquesta gent, no? No és casualitat que l'Europa estigui encara als Estats Units. Si l'Europa hagués quedat aquí, seria l'imbècil, que té cara, mira, a la càmera, no està? És a dir, perquè no hagués aguantat la pressió. No, és veritat, seria l'imbècil, no hagués aguantat la pressió. Llavors, bueno, doncs això, el que més que diuen és que el Pere és un home fred, que guany. Bueno, és a dir, totes aquestes coses, és a dir, que, bueno, doncs, si tu agafes una demostració i les passes aquí, doncs veus tots els bitxets com funcionen, per tant, ho pots explicar molt més fàcilment. I això és el que intenta fer la llibre, no? Tota l'estona, aquests paral·lelismes. Un altre tema complex, que també surt dos vegades tant, jo és el del control del territori. Sí. Aquí, que és veritat, que la comunitat internacional, més que una democràcia impecable, el que demana, demana qualsevol que vulgui un nou estat, és que asseguri el control del territori. I és un tema que a mi és particularment dels que més m'ha fet pensar que, jo no sé si estem en una farsa o no, encara no ho sé, jo crec que volen i no saben com, o no poden, o que sigui. No, vull creure que no volen. No vull creure que no volen. Ja, però això... Però llavors, com veig, el que s'ha fet d'entendre, amb allò, a tot, també aquí surt un tema del secretisme, de tant en tant. El millor estan fent tot en gran secret, i com s'ha de fer, i són molt llestíssims, i està tot a punt, i tot això. Però a mi fa l'efecte que el tema del control del territori està... El més que està sota la lliguera. Llavors, dic, hòstia, llavors és quan diu la de farsa i la comèdia. Però és que va controlar el territori de la manera que tu voldries controlar-la. No, de manera normal, no vols l'estat. Sí, però escolta, però clar, sí, quan es vol l'estat, nosaltres no som un estat. No, ja, no. Però ho hem de ser. Bueno, però sí, però això també se m'assusta de ser una mica... Jo entenc que et dius, a vegades, però això ens hem discutit algunes vegades. Perquè jo crec que, és a dir, tu no... Per poder controlar el territori com tu el voldries controlar, necessites tenir la cultura... Necessites tenir la cultura política i això ja ho deia abans de la lluita per establir què és el que està bé i què és el que està malament i per què. Necessites establir, necessites que la cultura política sigui prou forta com perquè pugui resistir això. I jo per això no poso, és veritat que parlo del control del territori, però no hi poso, és a dir, no hi poso molt d'èmfasi en el control del territori. Perquè el control del territori sí que crec que és una cosa que es caurà pel seu propi pes. Jo el que dic és que el referèndum és la primera manera de controlar el territori. Perquè si tu fas un referèndum, ja estàs demostrant que controles el territori. Perquè si els altres estan dient que no ho pots fer, o sigui, quan Arenys de Munt, l'estat va dir que el referèndum no es podia fer, i va enviar a l'autocar de falangistes, que eren gent que feien tanta por a molta gent. A la meva àvia li fotien tanta por terrible. I a mi, escolta, a mi van voler hostiar i fotre el port de Masnou davant de quatre ties. No ho van fer perquè hi havia uns les quatre ties, perquè és que ho haguessin pogut fer. I t'estic parlant de l'any 89, 87, i no t'estic parlant d'èpoques remotes. Llavors, quan va passar això, què va passar? Qui controla el territori? Catalunya. Perquè van venir i van tenir marxar com havien vingut. Llavors, fer un referèndum, que és el que el Mas hagués hagut de fer, dient que era un referèndum, que era vinculant. Només això ja és una demostració de control del territori. Tu després ja t'ho posaves a viure. Tu després, quan això no és de vaccí, pots agafar i dir els espanyols han de marxar de Catalunya. Llavors, ara vosaltres us heu arribat, ha, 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 i nos dice que nos marxemos. I com que no es vas obligar a marxar-nos? No, res.
us demanem que marxeu de Catalunya. I les eleccions les fas en base a vosaltres heu de marxar de Catalunya, perquè heu perdut un referèndum. Per tant, les institucions espanyoles han de marxar de Catalunya. I això ja vas trobant el nivell d'enfrontament necessari per poder-ho portar a terme. No sé si m'explico. I tu has pres la iniciativa. I el que ha fet el Mas, amb el seu retras, i les seves tonteries, i tots els convergents amb el tema aquest, és donar temps als espanyols per justificar la intervenció, o sigui, per justificar la intervenció molt més dura de la que haguéssim pogut fer en la UNED. Que aleshores, en un moment determinat, et pot obligar a accelerar les coses de manera que no estiguis tu preparat. Un dels problemes que sempre ha tingut Catalunya és que l'Unió Pública no estava preparada per la guerra que estava fent. Perquè la guerra cultural es va perdre al segle XVI. Perquè al segle XVI, els pactes de l'elit catalana amb Felip II incloïen, bàsicament, la descatalanització. I a partir d'aquí es va trencar una cosa. O sigui, tu tens el segle XV, tens un tio que ara s'ha vist com el Curiel i Güelfa, el món rebel·lo com es diu, aquest nom en castellà, i un nascut a Toledo, que... Com? Atàvalos, això. Aquest tio, clar, és un tio que neix a Toledo, que s'educa a València i es passa mitja vida a Itàlia entre Milà i Nàpols. Bueno, i escriu en català una de les obres senyera, diguem, de la novel·lística europea, de presentista. L'escriu a Itàlia, cosa que vol dir quin era el poder de la llengua catalana. Jo, clar, jo no sé exactament què és el que va passar, perquè això tampoc no està molt clar, però la meva impressió que tinc jo, per veient coses, és que hi ha un moment, al segle XVI, Felip V, que la llengua catalana es perd la llengua, la cultura, per seguir manant. I diu, vale, tu estaràs a Madrid, nosaltres aquí ho farem més en castellà perquè és la llengua de la cort, i aquí Pau i després Glòria, i nosaltres ens encarreguem d'això, tot això i aquesta cosa. I a partir d'aquí es comença a desballestar tota l'arquitectura cultural del país. I això és el que et permet controlar un poble. Perquè això no té el sistema cultural necessari per poder-se defensar. Perquè si tu t'agafes a Ausias Mar, allà un tio, que és allò que dèiem del fons del cor, allà hi ha un tio que si té que matar per defensar el que és seu, mata per defensar el que és seu, per les raons correctes en els motius correctes. Perquè és un tio que entén les passions humanes. I el que tu tens després ja és una altra cosa, és un poble molt més visceral, però molt menys educat, és molt menys sofisticat. És a dir, Ausias Mar és un tio sentimentalment molt sofisticat. Els segadors del 1640 no crec que fossin especialment sofisticats. I el Pau Claris tampoc crec que fos especialment sofisticat. Pau Claris, la mare no crec que fos un tio gaire... A mi em sembla, que no eren tios gaire... no gaire llestos. Que no eren tios que tinguessin una mentalitat de poder que estigués a l'altura dels seus temps. Perquè la cultura ja estava destruïda. Llavors, quan demaneu a vegades, no, s'ha de controlar el territori, bueno, jo per això tinc el referèndum, perquè el referèndum és una cosa bastant intel·ligent, que va al nucli del problema... Però no és la mateixa prou que no s'ha fet d'avui, perquè primer, no hi ha prou múscul, demanda, d'avui. Sí, no, bueno, no hi ha... Aquesta és la primera, que no hi ha prou demanda, i segon, hi ha la por interna, el desordre civil intern, com els castellans que viuen aquí. Sí, sí, sí. Però, per la mateixa raó que no s'ha fet amb la DUI, jo sóc escèptic que amb el referèndum ho tirin endavant. Per què? Perquè demana el mateix. Demana el mateix. Sí, però... No, però fixa't... No, sí, però fixa't una cosa. El marc cultural en el que tu apliques el referèndum és un marc que ja està fet, amb el qual els catalans se senten còmodes, i és un marc amb el qual tu interpel·les els espanyols i els europeus i Occident sencer. En el qual tu no vas de just... O sigui, és com una bicicleta amb quatre rodes. Saps la bicicleta quan comences a pedalar, que posen unes dues rodes? Doncs és això. És un marc que et permet començar a caminar. Que de fet no és estrany que sigui el marc que la comunitat internacional preveu per les colònies i pels països ocupats. Perquè són països que no tenen tradició d'estat. I per tant, com que no dominen l'eina, doncs això és una bona eina per començar a caminar. M'explico què vull dir, no? Llavors, jo el que dic és que aquesta és la, jo, des del meu punt de vista, és l'eina més segura, més eficaç i que ens permet un desenvolupament més proporcionat i més natural. I guanyar per desbordament, que és com s'ha de guanyar un país. Que és com es guanyen les guerres i com es guanyen... Hi ha un moment que una mona li diu en el Maragall, heu de catalitzar Espanya. I el Maragall diu no, perdó, diu no perquè no tenim, perquè no som, perquè, diu, perquè no... Perquè el catalanisme no té prou força per desbordar,
per desbordar els límits del Principat i envair Espanya. I és una mica això, és a dir, el desbordament és el que preocupa. El desbordament és aquella cosa que cau pel seu propi pes. I és igual que l'independentisme també caigut pel seu propi pes. És a dir, aviam, les coses com siguin, el 2009 ens veníem per bojos, eh? Jo no me'n recordo. És a dir, llavors, tampoc fa tant temps. Llavors, sí que hi ha una emergència de tot un món que si això desborda, doncs tu vas guanyant espais de llibertat en el món espanyol. És veritat que has de guanyar més ràpid que no pas la història evoluciona, perquè si no ens trobarem, i no ho he explicat alguna vegada, en una situació com la que ens vam trobar a 1714, com la que ens vam trobar el 1868 i com la que ens vam trobar el 1966, que és que l'ordre internacional canvia i l'ordre internacional ens cau a sobre. Això també pot passar. Però no sé si saps qui m'ho diria el joc o no? O sigui, hi ha un punt en què tu necessites tenir... No, al final una guerra té un punt cultural, és a dir, la diferència entre... Per què els alemanys van perdre la Primera Guerra Mundial? Perquè els valors culturals pels quals lluitaven no estaven preparats pel tipus de guerra que estaven fent. Fixa't, és molt bèstia. Matar una... Això ho explico l'altre, jo ho deia, no crec que està en l'article de l'Ordre de Barcelona. Com està parlant amb en Jordi. Els motius pels quals, és a dir, matar un alemany costava més diners, a la Primera Guerra Mundial, matar un alemany costava més diners que matar un francès o matar un anglès. Per què costava més diners? Perquè l'alemany venia d'un model de guerra en què el soldat tenia molta més autonomia. ¿Vale? I per tant valorava molt més la seva pròpia vida i valorava molt més també la mort gloriosa. Perquè tenia una idea de la guerra antiga, romàntica, sí? A la qual el soldat, encara que estigui obeint ordres, té una autonomia, és un ésser humà, té una dignitat i té una sentit de glòria per ell mateix, o sigui, que està més enllà del país. No és tropa, només. En canvi, els anglesos i els francesos, sobretot els francesos, eren tropa, és a dir, lluitaven per l'Estat, eren números. Vale? I és aquell discurs, que justament el poso aquí, al començament del llibre, aquell general francès que diu: bé, senyors, demà atacarem aquella, no recordo literalment, però atacarem aquell cim o aquell no sé què, aquella posició. La primera onada morireu tots. La segona onada morireu tots. La tercera onada sobreviurà la meitat. La quarta onada serà la que potser aconseguirà a prendre les posicions. I la cinquena onada la consolidarà. Bona nit i que Déu us beneixi. Això s'assembla molt al discurs de l'Ataturk dient: no us demano que guanyem, que guanyem. Us demano que moriu per l'estat turc. S'assembla molt a això. Això és impensable. Amb un alemany de la Primera Guerra Mundial és impensable. Estàs tornant boig. Llavors, clar, per això vam perdre, perquè aquesta era la història. Llavors, quina és la reacció? Fixa't, quina és la reacció? Que això és la d'avui. Quina és la reacció? La reacció de Hitler és: doncs ara anem a fer un estat francès. I ara convertirem el soldat alemany en un puto número. Vale? I en el front rus moren 5 milions de soldats alemanys. Ell sí, com a herois, perquè clar, perquè ells tenien el pòsit al final també del que eren, eh? Per molt que els vulguis convertir en números, els soldats eren soldats molt efectius. Però no s'ha de dir una cosa, per què perden la Primera Guerra Mundial? Perquè hi ha un moment que els soldats alemanys deserten. A partir del 1918-19 comencen a desertar, perquè comencen a no trobar-li sentit en aquella guerra. I no volen morir perquè sí. No volen morir perquè sí. I allò entra en una dinàmica de carnisseria que no té cap sentit. I aleshores, què li passa a l'estat major alemany? L'estat major alemany necessita resistir per poder pactar una pau que sigui honorable i que sigui avantatjosa. Però clar, els soldats alemanys ja no estan amb aquesta dinàmica. Ells no estan pensant que estan resistint perquè puguin fer una pau. Perquè ells han anat allà a la glòria i a guanyar. I llavors què fan? Es comencen a rendir. Llavors, és aquella cosa de la conspiració judeo-maçònica, no? Han sigut els jueus, tal, tal, tal. Els soldats es rendeixen, Alemanya es col·lapsa, hi ha la revolució a l'interior d'Alemanya, i la pau és un desastre, perquè la pau que han de firmar és una pau que bàsicament els ensorra en deutes. I llavors, Hitler com reacciona a això? Que era un exèrcit que és una còpia del francès, en certa manera, que és un exèrcit de bàsicament de carn humana, en el qual hi ha algunes unitats d'èlit on es veu aquest pòsit guerrer. On es veu el pòsit prussià, no?
Però fixa-t'hi, és això que t'estic dient. És a dir, però la bogeria és aquesta. Quan tu alguns dieu això de la DUI, a mi em soneu a francesos. Perquè el que esteu fent en el fons és canviar el marc cultural, reaccionar. Però jo, la DUI no fa temps que no diré. Bueno, d'acord, però hi ha un punt... Que no hi ha part, no hi ha part. No, però... Poble per DUI. Però no és un poble per DUI. Ja, però no és una qüestió de poble per DUI. És que estàs traint també la teva pròpia concepció cultural del que tu ets i de per què els catalans han nascut i han viscut i han mort i han defensat, com han defensat les coses. És a dir, a més, els 14, nosaltres no estàvem defensant la puta d'avui. Estàvem defensant la democràcia. Estàvem defensant unes constitucions. Ja, però... No, escolta un segon, estàvem defensant les constitucions. Tu saps el referèndum ara? No, però... Tu n'has quedat, te n'has votat ja... Escolta... Vam guanyar el 9N... No, però és que el 9N no era un referèndum. I el referèndum nou serveix perquè votin els castellers. Toni, el 9N... No, això que dius és mentida. El 9N no era un referèndum perquè el Mas... Bueno, no ho era perquè... Toni, el poble va votar com si fos un referèndum. T'ho donaré d'una altra cosa. Però tu, en política o no en política, el Mas va desconvocar-lo. Sí. Si el Mas hagués dit que allò era un referèndum vinculant, perfecte, però el Mas va desvincular, el va desconvocar. I per tant allò no era un referèndum. I no pots dir que la gent va votar un referèndum perquè no anava a votar un referèndum. Jo vaig votar i no. No, perquè el Mas t'havia dit, però tu, perquè allò, el Mas t'havia dit que allò era un referèndum. Per tant, tu, si anaves a votar allà que era un referèndum, tu ets tonto. Però allò no era un referèndum. No, perquè el Mas t'havia dit una mentida perquè vaig anar-hi. Però Toni, no era un referèndum. El polític que tu havies votat, el polític que et representava en una democràcia, que per això és una democràcia, va dir que allò no era un referèndum. Per tant, si tu anaves a votar allà com un referèndum, és que ets tonto, perquè allò no era un referèndum. Punt. Llavors, però és que és un problema de lògica, de pura lògica. Insisteixo, què deien les constitucions? Si això està escrit, és bestial. Tu tens escrits dels catalans que estan dient la nació, diu, això de la nació, com el lloc on has nascut, és una xorrada. És les lleis que tu has adoptat com a teves. Clar, les lleis que tu has adoptat com a teves, que tenen 700 anys. Que tenen 700 anys, que és el que diu el Plantí. Diu, què collons s'ha cregut? El Felip V, abolint les constitucions que tenen 700 anys, que han estat validades per Déu durant 700 anys. Però aquest tio s'ha tornat boig, que es pensa que ell és l'encarnació divina. M'explico? Perquè l'encarnació divina en la concepció política catalana no estava en el rei, estava en les constitucions, que eren el producte de la tradició. Sí? Tota aquesta tradició està molt bé. No, però... Si no es desvirtua. Exacte. I actualment està desvirtuada. No, però el que jo vull dir-te és que, senyor, si tu mires què han anat fent els catalans des de 1914, tota la història és la democràcia i com aconseguir, o sigui, que el poble se'n surti sense una carnisseria. Perquè la gràcia d'on estem encara aquí és, per exemple, posar la vida per davant de la política, diguem, de l'estat nació, de la comunitat. O sigui, i això ho hem sabut fer molt bé. Llavors, per què ara ens podem independitzar? Perquè ara no ens poden pelar. I perquè ara no tens que anar a deixar-te matar. O sigui, quin sentit tenia? Clar, és a dir, que a la Guerra Civil ja que hi eren posats, segurament, si haguessin tingut comandaments catalans i no espanyols, a l'Ebre haguéssim resistit i haguéssim enganxat amb la Segona Guerra Mundial. Tot això d'acord. Però per què no es va col·lapsar allò? Primer perquè els comandaments eren com el Mas o pitjor, és a dir, eren espanyols directament. I llavors, per què t'has de jugar tu la vida? Perquè et pelin de l'Ebre per res. M'explico o no? Però fixa't aquesta idea, és com els alemanys. O sigui, per què collons jo ve de... O sigui, els francesos anaven allà a morir com a gossos, perquè els hi deia un general, i els que no els pagaven. Els catalans amb això sempre hem sabut resistir tot l'any i això, en certa manera, t'ho explica molt bé. El que vull dir és que això ho has de respectar. I això és el referèndum. El referèndum és dir, nosaltres, és aquella cosa de la presó. Vostè em pot tancar la presó, però si sóc, o sigui, però a veure com vaig a dormir ho decideixo jo. Llavors, la idea és, nosaltres hem estat ocupats, estem ocupats, però vostès ara no ens poden matar. I nosaltres ara farem un referèndum d'autodeterminació i quedarà claríssim que nosaltres som un país ocupat. Llavors els demanarem que vostès fotin el cap. Llavors ja veurem com articulem la política, però la política econòmica ja no donarà-se el mateix mai més. I la política espanyola ja no donarà-se el mateix mai més. I els mecanismes culturals que tu desenvoluparàs ja seran mecanismes culturals i de combat que et permetran combatre a l'estat espanyol. M'explico o no? Perquè si no, tu no tens les armes culturals per combatre l'estat espanyol.
Perquè tu vols fer un salt cultural, que és el que et fa, és això que li va passar als alemanys, amb el Hitler. És a dir, que va fer un salt, o sigui, el problema de Hitler és que va fer la feina als francesos. O sigui, els francesos portaven tota la vida, i els anglesos, intentant cargar-se els jueus, i al final ho va fer Hitler. O sigui, el somni d'Europa, que era pelar-se els jueus, el van fer els tontos dels alemanys, com sempre. Llavors, el que es tracta és de no fer-nos la feina. Tu tens la democràcia perquè nosaltres l'hem portat a Espanya. Per tant, nosaltres no necessitem fotre'n avui. Nosaltres necessitem fer nosaltres, la democràcia som nosaltres, no ells. Sense nosaltres, l'estat espanyol encara seria Turquia. Per tant, nosaltres no els hi regalarem la democràcia als espanyols. Punt! M'explico que ho diré, no? Ara, clar, per entendre això, has d'haver pensat una mica. I el problema és que no hi ha els canals per explicar-ho. I que s'han d'explicar en fases, bla, bla, bla. Però per això és important el tema aquest. Saps què vull dir o no? Perquè el combat és polític i la guerra és política. I per això no penso, o sigui, per això s'ho planteja una guerra. No portaràs una guerra que és política a un altre marc, que és el que ells volen. I si volen, que entrin els tancs, que posin els tancs, que vagin que vulguin. Passa res. Facin. Tu justifiques la diferència entre el referèndum i la DUI en funció de la tradició política catalana. I de, no, no, i de quin és el centre de gravetat, i de quin és el centre de gravetat de la democràcia espanyola. O sigui, per què els anarquistes cremaven esglésies? Quan la majoria eren catòlics. Perquè devien estar plens d'anticolonialistes, entre altres coses, no? Per què es van encarregar els espanyols de que l'església catalana traïs tots els valors possibles? Vale. Però saps per què se van encarregar? Saps per què van fer-ho? I saps per què se'ls van enfonsar? Perquè l'església catalana era l'única institució de poder que quedava a Catalunya. Era l'única institució que no s'havien pogut guardar els espanyols. Perquè era una institució que era universal. I per tant els espanyols es podien cargar el Consell de Cent, es podien cargar la Generalitat, es podien cargar mil coses, però l'Església Catalana no se la podien cargar perquè era universal, perquè depenia del Vaticà, no de Madrid. Per això els espanyols mataven capellans i els catalans darrere com idiotes. O sigui, el que s'ha d'evitar és que torni a passar el mateix. O sigui, la religió era nostra, i per això la Lliga i molts d'aquests se'n van anar amb el Franco. I per això, després, Franco va durar. Perquè realment, i per això, el Millet va tenir que sobreviure aferrat, com un nàufrag, a Montserrat. I per això Montserrat es va convertir en una cosa absolutament estrafeta i penosa. I per això Pla no va escriure mai al Serra d'Or. I per això, avui tots els catalans, hi ha tants catalans que són catòlics i no ho saben. Saps què dius? No, perquè et van robar el significat. Llavors, si tu fas això amb la DUI, és fer el mateix amb la democràcia. És el mateix. És el mateix. La democràcia som nosaltres. És el mateix que una Església Catòlica. És regalar-nos a ells una cosa que és nostra. No sé. Jo, sí, no. Entenc aquest raonament. Passa que veig, portant-ho a la pràctica, veig les mateixes dificultats que... No. Si tu veus... els actuals actors de polític, però no, els actors com actors imminents, estem parlant d'aquest any? No té a veure amb això amb coherència. No, amb coherència i dient... Si ara em preguntes què és el que jo veig, jo el que jo veig és... No, però cuidado, però sí que m'ho avançat. I el que jo crec és que s'estan teixint unes xarxes de complicitats i de relacions i unes dinàmiques d'interessos que conspiren a favor del referèndum i que faran, o que poden arribar a fer, no sé en quin termini, que els espanyols trobin que ells hagin de matar, ells quan hagin matat els seus, o sigui, que nosaltres no gastarem ni una bala matant els nostres botiflers. No gastarem una bala, no patem, no gastarem una bala, ni gastarem una bala matant la gent, quan dic matant, prefereixo a un nivell polític, la gent que està posada per l'Estat o que depèn de l'Estat. Els hauran de matar ells. De fet, ja ho estan fent. I quan això s'acabi, es trobaran un altre cap. O sigui, hi haurà un canvi qualitatiu de les coses. Per tant, el que jo no sé és el Puigdemont i el Junqueras quin nivell de res estan fent. Això no tinc de menor idea. Si tu, segons el López Tena, és una comèdia, com els altres no estan fent. Però tampoc és una cosa que em preocupi excessivament, perquè jo ho veig més a un nivell més general. Del país, o sigui, m'explico, de generar les xarxes de complicitats, d'interessos i el discurs necessari
per desbordar. Però també, qui difon aquest discurs? Quins canals? Bueno, ho estem fent. Bueno. Ja, clar, ho estem fent. Bueno, mireu, ara estem ja veient si podem guanyar l'Ateneu. Aviam, per exemple, algo que s'ha convertit en mainstream, com a l'acceptació de l'esport fiscal, per dir algo, sí, és perquè va haver un consens bastant majoritari mediàtic dintre fins i tot de... Sí, però és que quan, si tu el que tu vols és que t'acceptin idees concretes, sempre te les pervertiran. Si tu no estàs a concentrar mai en idees concretes, a mi m'és igual que m'acceptin una idea concreta. El que tu has de fer és construir un sistema en el qual tu siguis el centre. O sigui, no importa que t'acceptin les coses, perquè mira, és pels països catalans, ara que estan intentant, una de les coses que estan intentant fer és ampliar el camp de batalla. Perquè si amplien el camp de batalla, al final et podem acabar dient que no, que s'han d'autodeterminar els països catalans. Com que el País Valencià està no colonitzat, està, bueno, arrasat, doncs allà no guanyes mai, no? És a dir, ell sempre ha intentat... És a dir, que l'Espanya ha estat proficient... Sí, hi ha un que sí, tot el món, tota la tècnica, tota la tàctica aquesta del Juliana i de Sergi Jones i de donar aire a la cosa dels països catalans és perquè tu amplies el camp de batalla en un moment que tu no estàs preparat. Per buscar un escenari perdedor. Clar, exacte. Llavors, és a dir, tu no cal buscar, és a dir, no, qualsevol cosa que tu agafis te la pervertiran. Una cosa te la pervertiran. L'única cosa que no poden pervertir, de moment, i ja potser arribarà algun dia, és, ara mateix és l'autodeterminació i el referèndum. Però si el dia que la perverteixin, doncs bueno, ja posarem una altra cosa. Però el que tu has de crear és una xarxa, jo te'l m'ho veig, has de pensar en conjunt. M'explico? És a dir, perquè les coses tenen valor sempre en el context en què estan. Llavors, l'autodeterminació ara té valor en el context en què està. Igual que té valor, té un valor determinat, el corredor mediterrani, no sé, cada cosa té un valor en funció del context. Clar, analitzar això i entendre-ho, ja entenc que és difícil. Perquè per poder fer això, el primer que has de poder fer és posar-te al centre. Posar-te al centre del teu món. Posar-te al centre sense ràbia. És a dir, allò que et deia d'escoltar el cor, de les contencions del cor, és anar més enllà de la por. Perquè la ràbia és fruit de la por. Tu que tens és por de fracassar, llavors t'agafa aquella cosa de dir no, anem a fotre la buida, no, escolta, no. És a dir, és més enllà de la por. M'explico? I els creem un sistema controlat amb els lliures. Que això ja és el català. Per què el català és... Fixa't que el català, això ho explico molt bé, el català és la llengua dels homes lliures a Catalunya. Però són els tios que no han sucumbit a la història. Per això molts immigrants han acabat d'entrar en el català. Per què ells saben que és l'idioma dels homes lliures? Dels tios que no són esclaus de l'estentació, que no són esclaus de la propaganda, que no són, m'entens? A Catalunya, en un altre lloc és una altra cosa. És el català. I per això ningú el posa en dubte, en el fons. Perquè tothom sap que si carregues el català, no només et carregues Catalunya, sinó que se n'haurien d'acabar anant a Madrid a treballar els seus fills. Perquè el català és el que dona el nivell mínim de llibertat a Catalunya perquè pugui tenir una economia i un sistema social digne. No sé si m'explico. De totes aquelles coses... A part de l'unionisme que assumeix aquest paper, hi ha una part de l'unionisme que va extirpar el català, però hi ha una part que assumeix aquest paper que tu dius de fer aquí nucli, i que la llengua no... que no sigui hegemònica, però sí que faci aquest paper de... Bueno, perquè ho necessiten, perquè si no... Quan és l'avantguàrdia necessita ser, que va ser una ciutat capital, però que no sigui cap deu d'independent. Perquè si no és la capital, llavors és com el diari de Castilla. I clar, si com el diari de Castilla, la veritat de Juliana, del Rodó i del Màrius Carles no el podia suportar. Ens ha de ser alguna cosa més. I com que ha de ser alguna cosa més, necessiten que el personal sigui alguna cosa diferent. Però clar, tampoc no poden ser independents, perquè bueno, sí que ho podrien ser, però jo no sé, de fet jo no sé per què, és que ho entenc. Bueno, sí que ho entenc, però... Perquè aleshores, clar, aleshores entren en joc, llavors pot aparèixer un altre diari, per dir-ho així, no? O aleshores poden aparèixer altres, no pots lligar tan curt a la gent, no pots trucar a la gent com vivent allà a Graupera i dir-li, escolti, m'entens? És a dir, aquest article, no sé què, o que vagi desapareixent o cada cop, quan tu poses, per exemple, com era allò, que li canviaven l'estat propi, és a dir, que canviïn les, m'entens? Que canviïn les paraules, que passin coses d'aquestes, clar? Ells necessiten aquest control, perquè és el control que ells tenen segur. Ells tenen el control del turisme, ells tenen el control, per així, de la Carmanyola. Llavors,
Si ells sabessin segur que poden tenir un Rolls Royce sense perdre-hi res, potser farien el salt. Però necessites fer el canvi molt ràpid. O sigui, que el canvi sigui molt... Que ells no tinguin... O sigui, que passin de tenir-ho tot a perdre a tenir-ho tot a guanyar de cop. És difícil. Bueno, no sé. És el que sortia avui, no sé on llegir, que era un canvi d'èlits. És bé, és veritat. Si ells no fan el pas, l'única manera serà passar-los per sobre. I això serà... Que per això l'Aznar deia que es partiria de lluny. Perquè l'Aznar que t'estava dient. Per poder haver independència haureu de passar per damunt dels nostres, de l'èlit que nosaltres tenim posada aquí, que viu de l'Iris. Això és el que t'estava dient, el que t'estava dient l'Aznar. Llavors, clar que és veritat, això genera tensions. I evidentment que si tu aconseguissis la independència, que és una cosa que estava a veure, que aconseguissis, i si l'aconseguim, facis el que facis, a no ser que estiguis disposat a pelar gent, i bastanta gent, tu tindràs durant 10, 15, 20 anys, a Espanya entraràs sortint de Catalunya, tocant els collons contínuament, perquè el que no pots pretendre és l'estil, és a dir, que hi hagi tot un sistema d'interessos que desapareixi. Però jo el que et parlo és de pensar-ho diferent, crea't un teu, ara podem crear el nostre sobre unes bases que desplacin les altres. Està com jo ho veig, eh? Que fixa't com està el periòdic i com està l'avantguàrdia, si això no és una guerra. L'avantguàrdia ve 26.000 exemplars. Quan jo estudiava periodisme... Ve 26.000 exemplars? Sí, quan jo estava... Aquí, quan jo estava... Quan jo estava a... 200.000 o 300.000 o... Quan jo estava a periodisme, em venia 250.000, l'avantguàrdia i 250.000 el periòdic. Més o menys, si no recordo malament. O 190.000 o alguna cosa així. Clar, molt heavy, eh? És a dir, diguem si això, és que clar, aquí sembla que no és perdent, com si aquí no féssim res, doncs mira si vam perdent. Els hi hem sortit galetes fins al... Això és com el combat aquell del Freixen, em sembla que és amb el Mohamed Ali, vull dir que... Que pringarà el que aguanti menys, però... Vull dir que ja hi ha aquest estira i arronsa. Jo els dic, és que deixeu de cara de diners, és que és absurd, és que no t'heu sentit. Tu mires el Nacional? Qui fot el PP antic fent digital? Però si el PP antic que podria estar a l'avantguàrdia, agafant la millor gent i agafant el millor de l'avantguàrdia de paper, el millor del nacional, i si seria un diari que s'ho menjaria tot. Saps tot o no, però ho vendria bé, i podria competir amb altres coses. Bueno, però llavors és quan veus allò, no? Que el diari és només excusa per altres coses. Saps? És a dir, clar, és que tot és... Bueno, va un temps que... a remar a favor de... quan ens van superrobar tot la subvenció. No, remava a favor del procés. No, no, l'avantguàrdia és de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona i de la Generalitat. Que a mi ja em sembla bé, també, però no es pot com siguin, perquè bueno, doncs està en català, doncs bueno, i a tu l'ha ajudat, vull dir que tampoc han ajudat. És a dir, l'ha ajudat. És a dir, ha retrocedit, diguem-ho així, perquè clar, és com aquell que et fot el rellotge i després te'l deixa als caps de setmana perquè, saps? Però vull dir que l'avantguàrdia no és el... És a dir, l'elit català aquí necessita ben a Madrid el control de Catalunya. Nosaltres controlem Catalunya, vosaltres ens pagueu per això. Llavors tota la discussió, si tu la mires bé, com els ministres que es creuen, és... Vosaltres no esteu controlant bé Catalunya, sou uns còmplices de l'independentisme. I llavors, el d'aquí és, no, sou vosaltres que provoqueu l'independentisme amb la vostra manera de... perquè no ens pagueu prou. Aquesta és la discussió. I nosaltres a sota, saps? Clar, llavors, el que s'ha de trencar és això, és a dir, per això el referèndum va tan bé. Perquè el referèndum ho peta tot, ho peta tot. Per això està pensant que per dalt, que és l'Espanya de sempre oligàrquica, no? Tu agafes i... I llavors, la vot del senyor Godó val igual que el meu vot. Aquesta és la diferència. Tu creus que hi ha un referèndum real, que és absolutament cert? No. Perquè tot el referèndum... No, jo crec que surt d'un marc... No, no, no hi ha referèndums. No? Sí, clar. Perquè tu ara t'encararàs amb aquelles coses... Sí, no, clar. No, és a dir, primer, no hi ha referèndums neutres. Això està clar. És com la democràcia, és el més neutre que hi ha. Ja sabem que hi ha lligons, no, però hi ha una convenció acceptada... Però és el més neutre, però el referèndum és el més neutre que hi ha. Això, punt 1. Punt 2. Jo no estic d'acord amb aquesta idea, o sigui, jo crec que tenen que votar tots els ciutadans que hi ha a Catalunya. Tots. A mi de la història aquesta de la cosa... No, tot i que l'entenc, eh? O sigui, la veritat que hi ha una part que tu pots dir, no, escolti, això és un país ocupat, ens van portar 2,5 milions de persones, però anem a veure, és a dir, on posem la línia. Jo això ho entenc des d'un punt de vista francès.
germànic, és a dir, ètnic, aquesta cosa. Però des d'un punt de vista català no ho entenc. Perquè crec que no funciona mai així. Pues no. No, jo com, i si tu mires història de Catalunya, no funciona mai així. Doncs això s'ha portat a ser un 30%? Sí, d'acord. Sí, sí. Aquesta tradició nostra s'ha portat sí, a ser un 30%. No. Aquest ha portat a ser 30%? No, ha sigut l'Estat. No. Sí. No, ha sigut la nostra reacció. No, que no. És a dir, és que ha sigut l'Estat, no, ha sigut l'Estat amb un sistema polític occidental que funcionava d'una manera determinada. Si tu tens les cames curtes i es posa de moda els 100 metres llisos i tu serveixes per fer tu serveixes per la marató, mentre estigui de moda els 100 metres llisos estàs mort. Si tu veus la història de Catalunya, Catalunya és un sistema en què, quan funciona? Per començar, és el Principat, Barcelona és una cosa que dintre la Corona d'Aragó entra i surt. Però quan es va bé? Quan les guerres són qualitatives, no quantitatives. Punt 1. Punt 2. Es basa en aquesta idea de porositat. És a dir, tu no fas un... Tu, o sigui, Jaume I no agafa i fa una estagnació, o sigui, no fa una cosa compacta. Sí, no, I el rei que ve després. Catalunya per què aguanta les invasions? Perquè té, a diferència d'Itàlia... Itàlia què és? Itàlia és un sistema de ciutats que totes són iguals i es foten hòsties entre elles. El Principat és un sistema de ciutats amb una ciutat que lidera, que és Barcelona. I que, per tant, fa que la xarxa d'aquesta ciutat és la que protegeix Barcelona i la que fa que li doni dinamisme i la que fa que tu no tinguis prou d'ocupar Barcelona per ocupar el conjunt del país. Vale? Que és el mateix sistema de fet de la Corona d'Aragó. Tu ocupes València però no ocupes Catalunya. O no ocupes tant Catalunya com València. I quan surt un balet aquí, surt un balet allà. I tu diràs de tot, però tu diràs el que vulguis, però els mallorquins i els valencians ens han ajudat molt. Perquè tu tens immigració valenciana i mallorquina aquí. I si hagués un estat independent encara la tindries més. I això també t'ajudaria, o sigui, que amb tota la dificultat de tot el que ens han fet, també et permet repartir jo. No sé si m'explico, encara que sigui un joc molt de merda. I si no l'hem repartit millor segur perquè Convergència no ha volgut. Perquè, és a dir, a l'any 78, amb aquest mateix sistema que estic dient de l'autodeterminació i amb el sistema, diguem, amb un sistema, o sigui, si el Pujol no l'haguessin comprat, ho petaves, eh? Perquè jo et recordo que València guanyava una cosa, anava a les enquestes, guanyava una cosa que era una dreta valenciana catalanista tipus siu, eh? O sigui, que guanyessin els socialistes, això va ser una jugada d'última hora. Vull dir que... I el PP mallorquí després s'ha anat corrompent molt, però una cosa que catalana. El que vull dir és que també, que aquí és on entra això que dic del sistema cultural. La colonització no és només una cosa ètnica en el sentit dels índios. És la cultura el que destrossen. I és amb el destrossar de la cultura que et colonitza. Llavors, collons, aquí teníem molts occitans a punta pala i bé que els vam integrar. I la immigració espanyola, que potser no hauria sigut 2,5 milions d'aquesta manera, però és el que diu el Sales ho explica molt bé. Diu, fins abans de la guerra, els nens dels immigrants parlaven tot el català. Sí, llavors, aquí, Catalunya té un sistema que és un sistema més curós, que és veritat que no té aquesta cosa tan dogmàtica, que fa que en determinats ambients no funcioni tan bé, és veritat. Però és com Suïssa. Suïssa tampoc, és a dir, en determinats moments no funciona tan bé i en determinats ambients sí que funciona bé. Per unes coses funciona bé, per altres no tan bé. Però l'estat francès, tu volies ser francès? Volies ser espanyol? A mi això de colors i tot això, aquesta utilitat... Bueno, ja, tu és com el Vestena, jo us veig així. No, aviam, t'acceptaria si... És que els suïssos no s'ha funcionat. Sí, estàs parlant de Suïssa. Bueno, els percentatges de Suïssa, però... No, però és que... Els percentatges d'aquí... No, però és que, insisteixo, però és que Suïssa, perquè Suïssa ha funcionat perquè van tenir la sort que no els hi ha passat per sobre. Nosaltres vam tenir la mala sort que tenia... És que, clar, és diferent. Suïssa té un imperi? Ha tingut mai un imperi? No. Nosaltres vam tenir un imperi? Sí. És diferent, eh? És que, clar, és que les coses s'han de posar en el seu lloc. O sigui, Catalunya, o sigui, Barcelona o la nació catalana tenia un imperi que va fondre amb el castellà. Però si tenia un imperi, i una idea del món. Que Suïssa no la té, fan cucuts. Llavors, a nosaltres estàvem entre França i Espanya. Nosaltres no érem una cosa que tu puguis deixar allà, una Bèlgica. No és una Bèlgica, perquè no és una Bèlgica, és una cosa molt més grossa. És com un elefant, tu el poses allà, allò creix i destrossa tot. Llavors, no sé si m'explico, és a dir, el nostre model és molt gros. I és universalista, el suís no. O sigui, tenim la part dels suïssos i la part dels espanyols, combinat.
M'explico, collons, no? Això és molt difícil de gestionar. O sigui, mentre vam poder-ho, vam gestionar durant 200 anys, no està tan malament. Jo estava podent tornar a gestionar. Si tu no ho mires des d'un punt de vista dogmàtic, fixa-t'hi, és a dir, l'estat d'això s'estan a la merda. Per què ara tu has de recuperar un sistema nacional a la francesa? Saps? No, però llavors, a tu dius que... Clar, llavors, no, però a tu dius que la cosa aquesta de dir, no... Bueno, no sé, jo és com ho veig, és a dir, ja dic que ho podríem discutir, eh? Jo, un referèndum, jo el faria amb tothom, és a dir, evidentment, el faria amb tothom, i sí. I només el sol fet de fer-lo ja crec que és un salt. De fer-lo en sèrio, i de fer-lo passant dels espanyols, naturalment, i de fer-lo com s'ha de fer. Ja, i com nosaltres som la democràcia, hem perdut... Vale. No, si es perd... Si nosaltres som la democràcia, ells no, i perdem... No, si Catalunya es fa un referèndum, no pots fer un altre fins que guanyis. No, què m'estàs dient? Quan a mi em treu, però aquí de mi... Sí, clar. Evidentment, no, sí. Pots fer una acció. No. A veure, Toni, t'ho tornaré a explicar. Si tornes a unes eleccions, pots tornar a fer un referèndum, o no? O què passa, que la democràcia no és això? Tu vas fer un referèndum, perds, fas les eleccions, 8 anys, 4 anys, 16 anys, o que passi, guanya un partit que diu que per un referèndum ho torna a fer. La democràcia és això? Ja, bueno, sí, clar. No, perquè seria. En canvi, jo veig coses que funcionen. Per què? No perquè sigui un geni, perquè sigui molt intel·ligent, sinó perquè veig les coses que sé fer. És tan fàcil com això. I això, moltes vegades la gent ho perd de vista. O sigui, la gent vol fer coses que no sap. I en els països passa el mateix. Quan un país vol fer una cosa que no és, doncs se la fot. No, sí, això és tipus. Però ja està. Això ja té remet a la raó. I si les elites catalanes haguessin deixat... I si les elites catalanes, en comptes d'intentar controlar l'imperi hispànic, Quan vam perdre la partida amb els castellans, haguessin dit, mira, aquí us quedeu. Nosaltres això, vosaltres ens aniria molt millor. Però com que vam voler la seva puta part del pastís, doncs ara com ens va. És a dir, si jo ara volgués, insisteixo, ser un cercas o no sé què, començar a fer novel·les pelats en castellà no sé quantos, doncs segurament me la fotaria. I no perquè sigui més llest i més tonto que els cercas, sinó perquè estaria fent una cosa que em pertoca. El cercas que faig el que faig, jo faig el meu, cadascú fa el seu. I, bueno, i Déu mira. Jo crec que això és molt important. I és la base de tot, de tot. Que facis el que tens que fer, o sigui, entendre quin és el teu lloc en el món. I això que s'aplica a les persones, s'aplica a les accions. I m'has dit moltes vegades que menjo el blog, no ets cap, però és a dir... No, però és bé, perquè cadascú, o sigui, tu tens cadascú el seu do, i la seva... Allò pel qual brilla. Si és que això està inventat, collons, si ho ha dit tota la literatura de sempre. I quan surts d'aquí, és quan te la fots. I esclar, si tu em dius, no, si tu fas un raonament pel qual Catalunya... Catalunya arrossega un determinisme, la tradició cultural... No. Que només li dona aquesta sortida. No, el determinisme el pones tu. Catalunya té unes eines i les ha d'utilitzar amb creativitat. I depenent de si les utilitza més o menys creativitat, se'n sortirà millor o pitjor. El determinisme el que l'estàs posant tu, jo no estic posant cap determinisme. Jo estic dient, el millor nostre, això és una cosa fins i tot darwinista i de la natura. I no creus que... Un segon. Un elefant corre com un leopard. Si un elefant intenta guanyar un leopard corrent, què li passarà? Llavors, això aplicat a tot. La natura et dona unes fortes, unes fortaleses i unes febleses. Tu t'has de concentrar. Quina és la trampa del Mas i dels espanyols? Sempre fer que ens fixem en les febleses. I sempre estiguem protegint les febleses. I tu ja estàs preocupat que si perdem el referèndum, llavors... O sigui, sempre és fins i tot la cosa negativa. No. És al revés. És a dir, tu guanyes quan et poses la creativitat i la força
en lo positiu, en la teva força, no en les teves febleses. Les teves fortaleses són les que tenen que protegir les teves febleses. Si tu només protegeixes les febleses, el que tu fas és desgastar les teves fortaleses. M'explico? És que és això. Sí, però... Llavors, és que a mi em fa l'efecte que s'estan fent les coses d'aquesta manera que tu suggereixes, però hipertrofiades. Ah, clar, sí. Però llavors, llavors és quan... Però jo no t'afirmia... No, però és que... Però jo les faig hipertrofiades. No, però... Però és que tu i jo ara... Aviam, però un segon. Però estem parlant... No, tu fas. No, però... No, sí, perdó, però és que no ho entenc. O sigui, però tu... A mi quan diuen però que és... no hem de tindre exèrcit per dir alguna cosa. Però és que però jo no t'estic dient això. Això no, eh? No, però és que tu... Però això s'ho hi ha portat a nivell hipertrofiat aquesta... Però és que... És que... sentit català diferent... Però és que per això ho fan, perquè tu surtis i te vagis a l'altra banda. És que això no importa, és que ho diuen, però és que tu quan algú et diu això, dius, vale, doncs tu ets una espanyol. Però jo aquí, el Romera, el Romeva... Però és que el Romeva, però t'has de posar a la pell, d'acord? Doncs això, però jo ho deixaré de dir. També autonomista, no? És a dir, el que vull dir és que això no t'ha de fer anar a l'altra banda. És a dir, això que t'ha de fer és dir, el Romeva s'està equivocant amb això, és a dir... És... No reaccionar. Actuar. Si el Romeva diu això, doncs bueno, perquè el Romeva encara té un punt de tonto. Però, escolta, dintre de tots, el Romeva és... A canvi, el Romeva, doncs mira, dius, és un tio que venia de ser el més tonto que pots tirar la cara, perquè es van passar totes les mentides de la Guerra Freda, totes, des de la primera a l'última, totes les mentides de la Guerra Freda, tots les va comprar. I a poc a poc, és un tio que ha anat reaccionant al seu temps. Vale? A les persones no els pots demanar que reaccionen al temps que no sigui el seu, perquè si reaccionen al temps que no és el seu, no faran les coses bé. O sigui, no faran les coses amb sofisticació. Llavors, tu a la Romeva no li pots demanar això. El que li pots demanar a la Romeva és que sigui prou humil com per escoltar les persones que li estan dient que s'equivoca, per entendre que ells tenen les limitacions, com les tenim tots, eh? I per agafar el millor de cadascú i intentar, diguem, bueno, obrir la ment. Això sí que tens. I per dir-li, ei, tio, parla amb els russos, ei, tio, parla amb els xinus. Vale? És a dir, però això no t'ha de portar a catastrofisme aquell de... Si tu no, és a dir, jo no. Pues a tu què t'importa? Que els altres ho estan fent malament, doncs digue'ls que estan fent malament, ja està. Però... Això no ho faig. Vale, però no et creguis el referèndum per això, perquè és a dir, perquè és el que t'he dit abans, sempre intentaran agafar les coses i pervertir-te-les. Però perquè te les perverteixin, és el que els dient. Com que van pervertir l'Església Catalana, els imbècils de Defai es van posar a cremar esglésies. No, que esteu cremant. O sigui, esteu cremant l'Església Catalana perquè es comporta com si fos espanyol. Cremeu els espanyols, mateu espanyols, és a dir, m'entens? És a dir, anem a cremar les lleis espanyoles, que m'expliquen a mi? És a dir, m'entens què ho dic o no? És a dir, clar, ells et perverteixen una cosa, llavors tu vas i te la carregues. Et perverteixen el referèndum i tu vas i et carregues el referèndum. I tu dius, no, és que el 9N era un referèndum i jo vaig anar a votar allà. No, el referèndum no era un referèndum perquè el Mas, en estricto sensu, te'l va desconvocar. I tu el que has de dir és, tu has desconvocat el referèndum. I tu vas convocar les eleccions prometent. Quan dic tu, vull dir... És a dir, tu has de marxar perquè tu no has complert la teva promesa. No entro en històries. Fot el camp. Punt. Que vingui un altre i ho faci. Llavors, si no et deixes comprar, o sigui, si no et deixes distorsionar per aquestes coses, els polítics que la demagogia aquesta sentimental, les coses barades que es posen, queden fora de combat. Saps? Si tu és Romeva, tu li has de dir, tal, i si això no funciona, doncs tu també fora. Doncs ja ho faran uns altres. Però el que no has de fer és canviar, no voler que l'elefant de cop voli, com si fos el Dumbo, perquè... Escolta, l'elefant ha estat molt de temps engabiat, camina lent i té llagues a les potes. Saps? Ara no vulguis que les ales volin, que facin volar. Saps? És saber que és un elefant i construir intel·ligència sabent el que és. El que tenim. Perdoneu un moment. Ja hi acabo, perdoneu. No, no,
la veritat és que s'estan emetent idees molt bones, però a mi la preocupació que jo veig és tot això que estàs explicant ara i que esteu debatent no arriba al gran públic. És a dir, això no hauria d'arribar una miqueta a totes aquestes idees? Com fem filtrar totes aquestes idees i aquest debat? Bueno, no sé, feu més retuit, jo què sé, no, clar, guanyeu més eleccions... No, no, és a dir, perquè si no ens quedem, tinc la por que ens quedem molt a nivell teòric, en cercles molt reduïts, no, però la gent, la gent continuarà comprant que el nou N va anar a votar. És mentida això que dius, però, no, la gent no, perdona, a veure, és com tot, depèn del teu nivell, és a dir, si tu tens una mangareta, no pots inundar, una estació, no? Però la gent, jo em recordo, la gent deia que el 9N havia sigut de puta mare i ara ja ho diu molt tanta gent, hi ha molta menys gent que ho diu. La gent era molt massista i que deia que jo odiava el Mas i ara ja ho diuen que ho diu el Mas, no, no us ho diuen, però ho diuen menys. És a dir, sí que hi ha una de que passa que clar, jo tinc, o sigui, és depèn de l'ample de banda que ho tinguis. Això que s'ha de construir és tecnologia i d'això, perquè s'arribi més a més gent i perquè el debat sigui més ric. Bueno, jo per això torno a demanar el vot per la candidatura a Ordina Ventura. És a dir, però insisteixo, fixa't que nosaltres hem dit que no parlaríem de política allà, i que és veritat, no vaig a parlar. Perquè el que importa és la cultura. Perquè, en puritat, si el sistema cultural funciona, què collons t'importa si estàs espanyol o com vaig a dir, estic exagerant, però el vull dir, és a dir, ja ho faràs, és a dir, ja sortirà. El que passa és veritat que aquí hi ha un tema que és el que sempre ens intenten fer, és a dir, el Pujol va renunciar a la cultura a canvi de l'economia. I ara intentaran que renunciem a l'economia a canvi de la cultura. M'explico? Per tant, per això a mi quan em diuen, no sé què, no, jo dic, i la pasta on està? Qui em pagaràs? Perquè si no em pagues, saps? Sí, perquè aquesta història ja me la conec. No mires que el país no se'n fa cobrar poc. No, escolti, no vull dir. Si vols que jo, va. I per això vaig comprar un pis a França Macià, ja. Però l'únic que així, encara no ho he pintat, tinc un pis que està que és en una cova, però França Macià. Per què? Perquè ho vaig dir, perquè no, perquè aquest és el mínim. Si jo no puc pagar la hipoteca, jo em poso a treballar el que sigui, jo us ho fareu. M'explico? Em poso a treballar el que sigui. Perquè és el mínim. Llavors, però és així com es dona a conèixer. Xarxes socials, llibres que es compren, que es recomanen, boca a orella, actes, clar, que no hi ha altra, com vols fer-ho? És a dir, generar líders, estudiant... No, però que cadascú faci el que és a dir, hòstia, si els meus fills educant-los, si tenen fills, doncs que vagin a la universitat, educant-los, creant tios valents... No, no, m'entens? No generant això, aquesta mena de coses. Bueno, se'ns està tirant una miqueta de temps a sobre. Jo no sé si us sembla bé que donem pas una miqueta a la pregunta del públic. A veure si volen comentar alguna coseta o algú s'atreveix a fer un comentari. El Joan Maria Vinyes potser vol preguntar alguna cosa. No, jo sí que m'havia preparat alguna pregunteta per si de cas. Digues. Canviant una miqueta el tema i donant una mica de joc també al Toni, és a dir, aquest concepte de nació que traspua, és a dir, ja venem per sentar que som una nació, que es pot parlar de la nació com un subjecte, no? Teniu aigua? Sí. Arnau, li pots... Aigua? La idea és, ens interessa de cara a la independència potenciar aquest concepte de nació? Ens és una eina útil? O quins riscos tindria ara potenciar el tema de nació de cara a la independència? No, no fer... No sé si m'explico. No, evidentment que no és com la potència ni de tota l'esquerra, però és una nació no cal. Jo no vaig dir que som blanc. Correcte. Però hi ha gent que encara potser és dins de Catalunya, d'aquests votants... Segur que és negre, no és un problema. Seria útil fer-los, potenciar-los a ells, aquests votants que creuen que Catalunya no és una nació... És que crec que això no té cap... És a dir, Catalunya no és una cosa que s'hagi de discutir. És a dir, jo crec que les coses es veuen per la seva pròpia manifestació, allò de dita d'acció, m'entens? Si tu actues com una nació, ja és el que és una nació. No, no cal, és a dir, justament l'autodeterminació és el que et fa, és el que és propi de la nació. Jo no els discursos aquestes etiquetes i tot això... Ai, gràcies, moltes gràcies. Jo vaig, jo no... Jo no he parlat gaire, però... Sí. Hola, sí, voldria fer una pregunta. Hi ha hagut un moment a Catalunya que ha sigut un canvi històric
que va ser l'11 de setembre del 2012, on es va produir realment un efecte important a la població. No? Això va ser un xoc i una sorpresa per molta gent, tant els polítics d'aquí com els polítics d'aquí. Llavors això va ser una explosió que no s'esperava. I jo crec que molts dels partits es van posar al davant d'aquesta manifestació amb la intenció de fer la seva política o d'encaminar, diguéssim, a la gent en el terreny que ells volien. Llavors, jo crec que ara, si ve el tema del referèndum, hi ha dues coses importants per mi. Una és aconseguir la majoria i l'altra no pervertir-lo. Estic totalment d'acord amb el plantejament que has fet. Les coses s'han de dir clares i en cap moment s'ha de desvirtuar el que és l'objectiu d'aconseguir una república independent correcta i com tots volem. Llavors, per guanyar aquesta majoria tenim una sèrie de problemes o d'inconvenients, i és que, per l'altra banda, hi ha uns mitjans de comunicació espanyols i també aquí que pervertiran absolutament tot. Nosaltres què hem de fer? Seguirem lluitant amb pedretes i els altres amb bazoques? És a dir, jo és que no ho tinc clar. No tinc clar. La pregunta és... Sí, que el problema és que de vegades jo crec que s'ha d'intentar donar un missatge per intentar captar quanta més gent millor i canviar potser, sense pervertir-lo gaire, però canviar una mica el discurs. Potser tens raó, Jo crec que tinc dubtes també. Jo crec que el que van introduir surt i diverteix. Els matarem a tots, vull dir, així de fàcil, des d'un punt de vista metafòric, vull dir, és sortir a dir-te, jo crec que allò de la vida sempre té raó, vull dir que a tu que ets demanant, qui et demana el cos? Guanyar, no? Sí, sí. Es noti. És a dir, que es noti, i ja està, i les coses surten soles. Evidentment que tu dius, no, és que ells tenen bazoques i nosaltres tenim tiratxines. És veritat. Però nosaltres tenim el control, però hi ha moltes coses que no les tenim, perquè nosaltres controlem el territori. És a dir, quants regidors té el PP i Ciutadans? A quants ajuntaments? A quants llocs tenen? No. Bueno, no sé, vull dir, a les manifestacions espanyolistes quanta gent hi va? Bueno, no sé, ja, o sigui, vull dir que els quins diaris perden més diners? Els seus, perquè bueno, nosaltres, és a dir, hi ha moltes coses que tampoc és veritat que nosaltres n'estiguem tan malament. Que ells comptaven un estat que tenen al darrere, sí, clar, és que jo insisteixo, en una altra època a mi ja m'havien pelat pel carrer, segurament, i per tant no podries tenir aquest discurs, jo disfruto d'això. Clar, és que, o ens bombardejarien, i si em diguessin, no, mira, és que ara, si fas un referèndum, et bombardejarem la ciutat i te convertirem en un solar. Doncs la meva estratègia seria una altra. Escolta, jo una pregunta, tu per què creus que va produir-se aquella manifestació tan massiva? No, això el 2010 ja s'havia produït. O 2010. És que jo me'n recordo el 2010, que jo me n'anava a Berlín. Estava parlant allà del Lotus Major de Barcelona. I me n'anava a Berlín i me'n recordo que vaig a la manifestació i l'endemà sortia. I vaig agafar un taxi i anava des de Font Sebastià fins a l'aeroport. I recordo que no vaig veure les primeres... Tots eren banderes independentistes, 2010, i estava plegat de banderes independentistes. I vam sortir de Barcelona i continuava a tirar banderes independentistes. Flipava. I només vaig veure dues espanyoles en els últims blocs de l'autopista, allò que dius, realment la gent que no tenia, que, a la qual, o sigui, Catalunya no havia protegit. Per això és un altre element molt important del tema de l'autodeterminació. És a dir, el referèndum és el que està dient el govern, és nosaltres protegim a tot el poble de Catalunya. El protegim perquè garantim que vota el que li doni la gana, que sí o que no. Fins i tot una cosa tan perillosa com mantenir-se dintre d'Espanya, mantenir-nos en una situació de minorització de la llengua i d'expoli fiscal, nosaltres, les institucions catalanes, donen el vot als seus ciutadans perquè si volen decidir suïcidar-se, ho facin. Llavors, això és
el que et legitima i el que et dona la força, des de molts punts de vista, i el que demostra que tu tens força, poder, poder profund, poder profund, no poder, poder profund, que tu pots, garantir la seguretat, és així com tu estàs garantint la seguretat de tots els ciutadans. Si, la gent, si els espanyols venen aquí i porten la policia, porten, intervenen, qualsevol cosa que facin violenta, el que estan dient és que tu, jo, tots aquests, tota la gent que vota així, està exclosa de l'estat espanyol. Fixa't-hi, des d'un punt de vista polític, del que significa això. Evidentment. No, però m'entén el que vull dir, però fins i tot les molèsties també les notifiques, el que va passar, jo recordo que estava en un programa de televisió espanyola, no, Antena 3, i hi havia el de Ciutadans, un d'aquests, de l'Hospitalet, que era el president d'un club de futbol, i jo estava dient, jo soy tan català com tu, jo soy tan català com tu, aquestes coses que diuen. I quan arriba al final de la tertúlia, a l'Inde, tots aquests van dir, jo els dic, no, escolti, nosaltres farem això, i ja poden posar-s'hi un bullying, no? I mirin, dic, el Madrid i Barcelona s'estan fotent d'hòsties des del primer segon, dic, i això s'ha d'acabar. I nosaltres anem al referèndum i vostès vegin la Constitució. Diu, vostè, veiem l'exèrcit i complim una Constitució. I el tio de Ciutadans va dir, no, això no, ja nos arreglarem nosotros. Ja nos entendrem nosotros, em va dir. I jo vaig dir, dic, ho veus com som una nació? I aquí va acabar. I després m'ho vaig trobar al tren, que anava un xàndal. Ah, què tal, no sé què? Ah, no, no sé quan, però els dos van a bé, els dos vam fer el nostre paper, tal i qual, no? Així. I li dic, però vosaltres què collons voleu? Diu, no, diu, com Maragall. Diu, però escolta, Maragall ja va fracassar. Bueno, no, però és que la història d'Espanya és molt complicada ara per fer una independència. Diu, jo a més ja estic bé anant i venint de Madrid. I jo vaig pensar, va, tu estàs bé anant i venint de Madrid, perquè clar, perquè tu vas i vens, i tu passes bé, però jo, ho que dius tu. Però al final, quan vinguin els tres de l'Espanyol i et fotin a l'aire, o sigui, et fotin a l'aire també, ja m'explicaràs d'aquí et pots davant. No sé si m'explico. Llavors, és aquella cosa de dir... Bueno, jo tinc un dubte. Vale, doncs que s'hi posin de l'altre, doncs que s'hi posin de l'altre, doncs llavors tindràs un motiu per parlar-los. Si vols... No, si vols t'ho poso... No, però, Toni, si vols t'ho poso... No, políticament, no, ara estic parlant físicament. No, si estic parlant físicament... No, perdona. És a dir, el tema, és allò que estava parlant abans de la literatura. Tu vols portar-ho tot? Ho vols portar a l'últim extrem? No, si tu has de pensar portant les coses fins a l'últim extrem. Jo no dic que hagis de fer això. Jo el que estic dient és que, doncs va bé, però les coses les has de fer en funció del que has de fer. No sé si m'explico. Bueno, és tot com jo ho veig. Però és que no ho faran, perquè és que insisteixo, és que és pel motiu pel qual la gent no porta a estudiar els nens a Madrid, a la Universitat de Madrid, si no es porta... O sigui, a Catalunya tothom té una casa estiueig. On la tenen? A Santander? A València? A Cantàbria? A Indiovisia? A Galícia? No, la tenen aquí. Fins i tot els immigrants. La tenen? On la tenen? A Andalusia? No, la tenen aquí. On porten els nens? On porten els nens a la universitat? Com a molt a Navarra. I Navarra, com tu saps, és com a Aragó. O sigui, com a molt a Navarra, però si no, estan per aquí. Llavors... El sistema de la sinergia catalana és potentíssim, s'ha de mantenir, s'ha de potenciar, i el referèndum fa això. I és que és el just, és que és el que s'ha de fer. No, jo ja no em posiciono contra el referèndum perquè, com veig que no hi ha un altre escenari possible... No diguis, es posarà en contra, bueno, en poli. Farem un parell de preguntes més. Una cosa, doncs ara, en aquest moment, per exemple, hi ha eleccions a Holanda, no? I, esclar, tot Europa està canviant. I bé, nosaltres aquí, potser, aquest és un tema molt delicat, perquè, esclar, si diem, oh, anem a fora del populisme i tal, el populisme enganya la gent i tot això, no? Esclar, està canviant el paradigma. Totalment. Correm el perill de quedar-nos en glaç a l'època de les xiruques. És a dir, de quedar-nos tancats amb un esquerranisme estèril passat de moda i que no anys i 68, que això no és. És a dir, no. Però anar en contra d'això, que no ser feixista, ni ser racista. Mira, o Oriana Falaci, de les posicions d'esquerra, va canviar i va dir, home, això no pot ser, perquè se'ns està menjant demogràficament, se'ns està menjant en tots els aspectes, clar, però si tu dius això, anatema, ets turbista, ets racista, no sé què, clar, però és la veritat. Però és que ara hi ha una cosa... Això està...
contracorrent. No, però és el mateix que 1614 i que sempre. O sigui, aquí hi ha unes pulsions... Com ho explicaria? Sempre hi ha dos bàndols a Europa. Hi ha la pulsió autoritària i la pulsió democràtica. Hi ha la pulsió localista i la pulsió universalista. Això t'ho trobes des del segle XVII-XVIII. Llavors, la guerra de la successió de fet és això. Fixa't que la monarquia universal què era? Era França i l'imperial d'Espanya també. Els localistes quins eren? Els austriacistes. Que serien els colpistes avui. Clar, uns i altres s'odiaven a mort. S'odiaven a mort i es menyspreaven a mort. Perquè al final el problema que hi havia era que tots dos pertanyien al final d'un món. Al final d'un món que s'acabava i un nou que no acaba de néixer. I el que ens ha passat sempre és que nosaltres acabem pagant el preu del canvi. Com que som la paraula feble d'Occident, en el fons, sempre acabem pagant el preu del pacte entre les pulsions autoritàries i les democràtiques i entre les universalistes i les localistes. Sempre acabem pagant el preu d'això. Si el preu de l'acord entre Anglaterra i França, ho hem pagat nosaltres. Tan fàcil com el que diré. Felip V, primer va donar la cintura de negros als francesos i després va donar els anglesos, i és aquí quan es va trair. Això no es diu mai, però ens van vendre amb les esclaves negres. Cosa que explica que després també els catalans ens salvéssim amb les esclaves negres. O sigui, ens donen esclavistes, però clar, saps? Ens vam salvar amb el que ens havíem matat, típic. Però la història era aquesta, és a dir, el que va decantar la posició d'Anglaterra amb el pau dret és que van rebre la cinta de negros, que es permetia traficar amb esclaus a totes les colònies espanyoles, que això en principi tenien els francesos. Per tant, vam pagar el preu nosaltres. Segona Guerra Mundial, no cal explicar el trauma que va tenir aquí molta gent quan va veure que l'Eixafauri aquesta i Espanya... I sempre una mica som el preu d'això. I ara estem una mica igual. Fem cara de racistes, trumpistes i en realitat som els bons. Sí, d'acord. Bé, és un dia. Com millor ho expliquem i com més fàcil i com més ràpid ho fem i com més vertical siguem, més possible estarem de sortir-nos. Però és que no hi ha una cosa, és que no... Però per això jo soc molt reaci a que perverteixin les coses. O sigui, per això veig que intentaran pervertir la democràcia catalana igual que van intentar pervertir l'Església catalana. Llavors, només dir-ho hi ajuda. I a part, veure-ho i treballar perquè el tema democràtic estigui molt clar, això també ens ajuda. I després, naturalment, necessites que els polítics facin la seva feina. Última pregunta, sisplau. Si em permet una pregunta de cultura, lligant una mica amb el que estava explicant, talment com va passar amb el diccionari d'en Pompeu, que hi va ser el diccionari d'en Alcover, que seria una mica recuperant el que vostè deia, de la llengua catalana que realment recollia la llengua que es parlava al poble, vostè que pensa avui en dia que hem fet una gramàtica també adulterada com el seu moment, sisplau, no ploi, quines seran les eines que tindrem a l'escola catalana amb aquests instruments distorsionats com són una gramàtica i un diccionari? Ja, no, jo no compararia mai el que va fer Pompeu Fabra amb la merda que ha fet ara. Ja ho sé, perdoni, jo. És que... Però clar, tot això són les mòmies. Són les mòmies del comunisme. Vull dir, clar, és que no, és que tu estàs veient... I això ho veus també al Mataneu, és a dir... Si tu veus la... O sigui que tot està... És a dir, és bestial. Fem una campanya electoral perquè vegis el nivell de la dinàmica del país. Clar, nosaltres agafem, però no per destacar, vam agafar un bon fotògraf, que fa unes bones fotògrafes, vam passar un programa electoral, estàs de propostes, vam anar a un impressor, vam buscar un dissenyador que ens fes un logo, bla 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 bla. I la sorpresa és bestial de veure els altres... O sigui, fotografies amb cartolines que posaven Ateneu el teu, o sigui, o Ateneu 2000 amb cartolines. El Daniel Roca, que era especialista en digital, fotografies amb cartolines. Dius... Som més petits i